Castillo. Soc un periodista que cobreix tecnologia i avui estaré moderant aquesta sessió. Estaré parlant amb Ventano, que és un treballador de l'internet i un escriptor i cofundador del Logic Mouser. Abans de començar, m'agradaria agrair a Decidim per fer possible aquesta conversa i per convidar-me aquí avui. Una de les millors converses pel que fa a la tecnologia en democràcia aquí a Espanya. I li vull agrair amb tota seguretat per estar aquí, Ben, per unir-se amb nosaltres pel que fa a la privatització i la democratització de l'internet. Estic molt emocionat que vostè estigui aquí a Barcelona. He llegit el seu llibre i he de dir que és força interessant tot el que vostè parla sobre el fet de, per exemple, per què internet està tan estropellat, espatllat, ara. Penso que allò del que parla molta gent hi està d'acord i es refereix a això mateix, precisament. Perquè sobre els últims 10 anys hem estat veient l'emergència de grans monopolis de la tecnologia, casos de desinformació i de manipulació, i el seu llibre en parla precisament d'això, de la privatització de les xarxes socials i d'internet en general, i el resultat és l'internet que tenim avui en dia. De quina manera les dades, les bases de dades són tractades i extretes per finalitats d'un mercat abans que prestant atenció als drets legals de les persones. Més perillós encara, aquesta situació ha ajudat a extendir l'extrema dreta ideològica i teories conspiratòries arreu del món. En aquesta situació està clar que l'internet està trencat. Avui en Ben ens explicarà a tots nosaltres com l'internet, una vegada va ser, es referirà al procés de privatització. Després d'això parlarem d'algunes qüestions amb ell i també tindrem un torn de preguntes i respostes amb tots vostès, amb l'audiència. Gràcies, Ben. Moltes gràcies. Poden sentir-me? Vull començar per agrair a tots vostès i a Decidim que hagin fet possible aquesta trobada. És fantàstic. Estic aquí a Barcelona, que és una ciutat tan bonica, i el Carlos per unir-se a mi avui, i tots vostès per unir-se també. Ha estat un dia llarg, he vist moltes presentacions interessants, així que intentaré fer aquesta presentació el més suau possible. Faré tot el possible. Parlaré al voltant de 20 minuts i el que diré té a veure amb el meu recentment publicat llibre. Oh, mira-te'l, aquí està, perfecte. Aquesta és la meva promoció obligatòria, perdoneu. I parlaré en particular de com l'internet va ser creat, com va ser creat, com va ser comercialitzat, d'on venen els seus problemes i de com podríem començar a resoldre aquests problemes. Això és molt en 20 minuts. Anem a veure quan podem fer. I després obrirem un torn de pregs i preguntes. Tinc moltes ganes de saber el que vostès en pensen. Començaria per parlar de com es reflecteix sobre la conversa de l'internet on està actualment la nostra societat. Veuen aquí el tech clash. No sé si aquesta terminologia està extensa també a Europa. És un terme que ha estat utilitzat de diverses maneres i per molta gent. Als Estats Units aquest terme es refereix al fet que en els darrers anys, particularment a partir del 2016, el fet que hi ha problemes profunds sobre l'internet. Per suposat, activistes i pertanyents a escoles han estat escrivint sobre aquest tema durant molt de temps, però el que hem vist de nou, des del 2016 a 2017, i el tech clash és la manera com nosaltres tenim de descriure-ho, des del meu punt de vista, i vostès podrien dir-me si vaig errat, hi ha hagut una història de la crítica recent des d'aquestes dates en el context europeu, més potser aquí que no pas als Estats Units. Però seria just dir que als Estats Units, aquest és un altre dels meus costats meravellosos, als Estats Units la idea que l'internet està espatllat ha esdevingut un nou
una nova certesa, forma part del nou sentit comú. La premissa en el meu llibre és que, efectivament, l'internet està espatllat, i està espatllat perquè és un negoci. La crisi que ha provocat la TechLash està extremament lligada al fet que l'internet està extesa en empreses privades. Tenim aquesta il·lustració. Així que l'analítica de la privacitat, tot el reguitzell d'aplicacions, tota aquesta diversitat, totes aquestes eines no existirien si no hi entreguéssim un benefici d'elles. Però no només això, el meu llibre també tracta del fet històric, de com l'internet ha esdevingut un negoci, el procés, i del procés de privatització. Aquest procés no només ha creat l'internet modern, sinó que també des del meu punt de vista es refereix a la crisi, sinó també al tema del TechLash, que té a veure amb el tema de la legalització. Què vull dir amb privatització? Perquè això és un terme sobre el que hem de ser molt precisos. Pot tenir diversos significats per a gent diferent. He de remetre'm als inicis, quan l'internet era útil, i potser lamentaria si alguns de vostès no haguessin viscut aquesta etapa inicial. Internet comença en els anys 70 com un experiment de la tecnologia creat per investigadors militars dels Estats Units. En els anys 80 creix cap a focalitzant-se cap al govern com una mena de xarxa de xarxes, i al final dels 90 és utilitzat principalment per acadèmics, investigadors arreu del país. Primer a tot arreu, però inicialment als Estats Units. I a mesura que avançaven els anys 90, va començar la privatització. El procés de la privatització de l'internet va ser un procés que no va anar des del sector públic al sector privat unidireccionalment, sinó que va seguir un moviment més complex, a diferents nivells. I a través d'aquest procés, acompanyat de científics i de persones de recerca, investigadors, va ser renovat amb el propòsit de l'obtenció de màxims beneficis. Vostès es poden imaginar, això va ser una tasca bastant difícil, molt difícil. Va suposar la intervenció d'una varietat important de nivells: software, hardware, legislació. Van ser necessàries dècades i es van tocar totes les diferents peces de l'internet. Abans de continuar, hauríem de parlar breument de tot això. De quines són aquestes peces? Amb l'objecte de definir primer, potser, què és l'internet. No és tan fàcil. Podríem pensar que es podria explicar de manera fàcil, però certament no és així. Si entrem en Google i posem internet, vostès obtenen alguna cosa com això. Moltes imatges com aquestes, globus, llums amb flash. Així que quin seria el millor punt de partida? El millor punt de partida, per començar, des del meu punt de vista, és dir que l'internet és un llenguatge, un idioma. És un idioma que permet que diferents xarxes parlin entre elles per acabar formant totes entre elles una xarxa de xarxes. De fet, aquest llenguatge existeix com a tal, anomenat protocol, com les TCPs, però penso que aquesta explicació de que l'internet és un idioma és correcta. Fins aquí seria relativament senzill d'entendre. Però les estructures a través de les quals aquest idioma és parlat són tan grans, tan complexes, diferents nivells, com les podem veure totes com un tot. I en aquest sentit crec que les metàfores són molt útils. Una metàfora que crec que és molt comuna en els cercles de l'internet és la metàfora de l'estac, de l'estar atrapat. Aquí tindríem un exemple, una casa i diferents nivells. Una casa on tindríem el sòtan, la primera planta, la tercera planta, fins al terrat. I les coses que vostè fa per obrir la casa, això de fet és un plànol de les tuberies de la casa. Així que si vostè pren una dutxa, les tuberies estarien en el sòtan. Diferents connexions, per quan ens dutxem, per exemple,
o quan escalfem la casa, l'internet també té un sòtan. I aquest sòtan també està compost per canonades. I tot depèn una mica de quan bé treballen aquestes canonades. Més específicament, la base de l'internet consisteix... Aquesta és la fotografia més lletja que podia haver trobat. També hi ha fotografies de centres de dades de bases molt boniques. Vaig anar directe a buscar aquesta, que és una mena de panell de cables sobre una compartició, un compartiment o de coses relacionades amb les dades. Però aquí sí, efectivament, vaig trobar la més grotesca fotografia que podia haver trobat. Però això és realment el que sembla una base de dades. Un munt de cables, diferents cables grans que van més enllà dels oceans, que els creuen. I el propòsit de tota aquesta maquinària és que tots els diferents components que conformen l'internet estan units per aquest llenguatge, aquest idioma. Poden parlar l'un amb l'altre. I el procés pel qual parlem de les canonades és perquè el procés de la privatització comença precisament aquí, al sòtan amb les canonades. I això passa als anys 90. I aquesta és la per la qual veurem una pila de fotos. Això és, evidentment, una selecció. Hi ha milers, dosenes de fotografies. He fet una petita selecció de les meves preferides. És important saber aquí, abans de començar amb la privatització, la privatització no va sorgir del no-res. El procés de privatització va relativament ràpid i adopta unes formes molt determinades i precises. Al començament dels anys 90, l'internet encara estava subjecte al control del govern dels Estats Units i estava sota el control de la Fundació Científica de les Nacions, que és una agència de tasques dels Estats Units que dona suport a la investigació bàsica. I era feta servir en els seus inicis per investigadors acadèmics. Però la creixent popularitat de l'internet va empènyer aquesta inicial associació a fer una mena de transició cap a la privatització més aviat de l'esperat. Més i més gent volia estar connectada, així que necessitaven una capacitat més gran. I aquesta privatització facilitava que la gent hi tingués accés. I la inversió que es necessitava per expandir aquesta xarxa i donar suport a aquesta demanda creixent fa que la privatització acabés prenent una forma concreta. Amb l'ajut de diverses companyies en el procés i amb l'ajut d'una ideologia molt determinada també dels anys 90, quan apareix el triomfalisme del mercat lliure, amb certes batalles internes en el republicanisme dels Estats Units. Així que el resultat, al cap i a la fi, va ser que es necessitava una gran capacitat de despesa que va fer que tot plegat se situés dintre del sector privat. Per donar-vos un exemple d'aquesta pintura, d'aquesta picture, d'aquest exemple, durant dècades l'internet va ser concebut com una idea pública, durant dècades, pel que fa a les infraestructures, els especialistes que el tractaven, en tractats des de les agències governamentals. I estratègicament, el procés de privatització dels anys 90 apareix sense condicions. No es presenta cap tipus de prevenció, no es preserva de l'ús comercial, ni es prescriu cap norma que privi de l'utilització d'aquesta nova tecnologia. Per tant, no hi ha res en aquest procés de privatització normatiu que estigui lligat a una norma inicial establerta. Una cosa que mostro en el llibre és que podia haver hagut una altra composició inicial. De fet, hi havia diverses propostes, per exemple, la del senador de Newell, que va anomenar el Public Way on the Information, un camí públic sobre la informació, en una mena d'autopista molt gran, un superhighway. De fet, aquesta proposta podia haver estat, ens podria haver permès estar alerta d'aquesta capacitat creixent per evitar usos no comercials.
com havia passat anteriorment amb la televisió i la ràdio en el passat, que s'havia estimat aquest camp específic per a usos no econòmics. Però no hi havia un moviment social capaç de generar prou pressió per implementar aquestes idees contra aquestes indústries de l'oposició. Per tant, el que passa és que l'abril del 1995, aquest seria probablement un punt d'inflexió en el procés de privatització, els Estats Units es veuen incapaços de poder donar directrius en aquest sentit preventiu i el sector privat apareix en tota la seva força. Al llarg dels finals dels 90s i començaments del 2020, comença a néixer un fortament mercat concentrat en el servei d'internet. Aquesta és la meva última fotografia, va ser difícil de triar, n'hi ha altres de molt bones també. He dit abans que la privatització de l'internet va ser un procés i no un esdeveniment. El que va suposar la privatització va ser dirigir els beneficis en cadascun dels nivells de l'internet. Al nivell de les canonades es va pensar en obtenir com més gent millor connectada a l'internet. Però els diners de veritat es va monitoritzant l'accés, monitoritzant les activitats, centrant-nos en el que fa la gent una vegada ha accedit a internet. No perquè accedeixin a internet, sinó una vegada ja hi són. L'objectiu era establir una força superior en el sentit d'experiència de vida. D'acord, oh, ara em poden sentir. Aquí ho tenim, d'acord. Tornem al nostre diagrama. Partim del sòtan de la casa i anem pujant a la resta de les parts de la mateixa. Demano disculpa si això sembla massa simplista. Sé que hi ha molts especialistes entre l'audiència, però vaig pensar que era una manera molt útil per pensar sobre això. Pujant cap als diferents estadis de la casa, veiem on funciona, de quina manera funciona l'internet i les anomenades plataformes. Com es poden maximitzar els beneficis en aquest moment de l'internet? Aquest va ser el focus central del moviment dels documents a l'agost del 1995. Jove Marx Andreessen, a la revista Time del 1995, un dels fundadors de Netscape, la companyia fundadora, realment, la que va crear el primer navegador. En els anys següents, el 1995, desenes de milers de companyies són fundadores després i milers de milions de dòlars són invertits en elles, en aquestes fundacions posteriors. Horowitz, de Viacom, el fundador de CEO, va explicar el 1996. Deia, però, que l'internet ja ha arribat a la seva màxima expressió de l'èxit comercial. Per què? Perquè no hi ha un model de negoci. Potser ell està exagerant en aquell moment, però d'alguna manera també és cert el que deia. El 2021 apareix el Bubble i fa que ens plantegem per què aquest tipus de negoci inicial va fracassar. Des del meu punt de vista, el problema real va ser la dificultat rau en el fet que molts volien arribar al estant superior de la casa sense passar per als estants intermitjos. Just en el moment en què noves tecnologies i infraestructures de l'internet estaven sent construïdes, precisament en aquells instants. Potser encara no es deien plataformes. El que més podria semblar-se és un centre comercial. Centres comercials. En tenim molts de centres comercials. Als Estats Units en tenim molts allà. Potser vostès no en tenen tants a Espanya. Quan pensem en Google, Facebook, Amazon, penso que quan ens oferim a ells hauríem de pensar que són els equivalents dels grans magatzems online, en línia. Centres comercials en línia són centres de la xarxa amb una gran capacitat de transacció. En particular, penso que tenim aquestes característiques. Amb aquestes característiques en particular, els centres comercials online són
són l'home mig, l'home que realitza interaccions. Interaccions entre compradors i venedors, entre buscadors i pàgines web, entre clients i treballadors de serveis. Aquestes interaccions poden ser comercials, com en un centre comercial real, o socials, com passa també en un centre comercial real. No sé quants adolescents coneixen vostès, però molts d'ells s'hi passen estones en els suburbis dels Estats Units. Esdevenen també espais socials. Són també sobirans perquè realitzen la seva legislació pròpia, per exemple, intervenint en l'enviament d'aquestes interaccions. Ells són, per descomptat, els que realitzen els efectes de les xarxes amb l'objecte de realitzar, d'adquirir més gent interactuant. I finalment, i però crucialment, de més importància, ells són els realitzadors. És una qüestió que no és nova, que s'ha vist amb anterioritat. I també també es pot dir que són els monetaritzadors de dades. Totes aquestes interaccions que estan succeint són interpretades, són gravades. Això és el que efectivament distingeix els centres comercials online, el fet de realitzar i actuar d'acord amb les dades. Com exactament fan ells les dades? Pensem, per exemple, en tot el que té a veure amb la publicitat, particularment per a Google i Facebook. Tot i que això no és l'única manera com la seva activitat es converteix en diners. Així que hi ha una varietat considerable en la composició tècnica, perquè aquestes són les característiques més importants. I penso que aquestes característiques d'aquests sistemes són les que fan pujar els estadis de la casa de què parlàvem, sobretot a partir del 2010, aproximadament, i sobretot pel benefici potencial que es pot assolir en l'internet. Així que, quina és la legalitat? Sobretot això, aquesta seria la gran pregunta. Quines seran les conseqüències? L'estar organitzat l'internet a partir de l'obtenció del màxim benefici. Centrem-nos breument en les canonades de l'internet, en el sòtan. Aquí la legalitat varia també d'acord amb les relacions nacionals, potser en la mateixa base, però en el context dels Estats Units el que tenim és que després de dècades d'un control depenent, a les últimes dècades les relacions comercials han canviat. Aquestes relacions i interconnexions són molt més grans als Estats Units que, per exemple, l'exemple d'Hongria, Europa, o d'Àsia, també. Una de les coses que la gent acostuma a trobar prou increïble és els investigadors de Microsoft van trobar que 162.2% de milions d'americans no fan servir internet, no naveguen a una gran velocitat. Així que els desconnectats per sobre de la proporció adequada, tot plegat pot ser desconcertant en aparença. Donat que l'internet ha esdevingut una part capdalt en l'obtenció econòmica de beneficis, i també pel que fa a la vida participativa, social, això d'alguna manera també reflecteix la crisi social. Aquesta dona, en aquesta fotografia, aquí, en una ciutat de Nebraska, en aquí se'ns mostra la gratuïtat d'internet en les primeres etapes de la pandèmia de la Covid, la qual cosa, si ha dit de pas, va suposar un punt molt important de crisi a nivell dels Estats Units. Molta gent va morir als Estats Units per aquest motiu. Una cosa que podria semblar difícil d'explicar a la gent que no pertany als Estats Units. I es van fer paleses algunes de les desigualtats pel que fa als serveis. De vegades ens trobem un problema de no reinvertir per millorar i reconstruir infraestructures. I només per enriquir persones que estan al capdamunt de tot plegat, buscant simplement beneficis i dividends. Continuant amb el símil, quan ens movem des de les canonades cap amunt,
Pel que fa a aquestes suposades plataformes que jo he preferit anomenar els centres comercials online, què ha estat la legislació de la privatització? Aquesta és, sens dubte, la gran pregunta. Si hagués de triar una paraula per descriure aquesta legacitat, aquesta seria la desigualtat. Particularment podem dir que els centres comercials en línia són màquines de desigualtat. Pel que fa a la distribució, ells empenyen riscos cap avall i els expandeixen, estiren trets importants i els deixen en mans de poca gent. I això ho fan de diferents maneres. Aquesta fotografia és un exemple d'una protesta a una localitat de San Francisco. Es va facilitar la gran explotació de treballadors mitjançant donant la possibilitat de traslladar-se arreu sota un anomenat algoritme de direcció. Es van crear també ambients d'informació que van conduir a una amplificació del racisme i el sexisme. El temps que van crear un canal molt poderós de distribució de propaganda reaccionària. I fan això a través d'aquestes polítiques, a través de diversos contactes. Per tant, què és el que s'ha de fer? En el meu llibre ho anomeno la desprivatització. Una altra gran paraula a la pantalla. La desprivatització està creada o pensada perquè l'objecte d'internet no sigui l'obtenció dels màxims beneficis, on la gent tingui els estris que ells necessiten i que tinguin l'oportunitat de participar en les decisions que els afecten. I això exactament què és el que vol dir? Desenvolupament de corporacions que faci minvar la idea de l'obtenció dels màxims beneficis a qualsevol cost i condueixi cap a un control real democràtic. No hi hauria un model únic per la desprivatització. Probablement el concepte dependria també de sobre quina base de la casa del nostre exemple estaríem parlant, perquè internet és diferent segons la situació. Així que la desprivatització pot ser monolítica en un sol sentit. Aquí tindrem un exemple del que la desprivatització podria ser en el nivell de les canonades. Als Estats Units hi ha més de 900 comunitats on es treballa des de la cooperació i on s'hi aprecien avantatges evidents. Un exemple és que intenten mostrar més benefici a un cost molt menor. Des de diferents punts de vista, el que estan fent és invertir en infraestructura i estan guiats per una filosofia diferent. Intenten centrar-se en necessitats socials sense tenir en compte d'altres factors com en els casos habituals. I això no és només una missió des dels estats, forma part dels mecanismes legislatius i és simplement aprendre a funcionar de manera diferent les establertes, les maneres establertes habituals. Per exemple, a partir d'una votació democràticament elegida pels propis usuaris. Aquest punt del control democràtic és crucial. No és que defensi aquesta estructura perquè sí. El fet és que aquestes diferents maneres d'actuar fan que tot sigui possible. Per posar la gent per sobre de l'obtenció de beneficis, necessites posar la gent d'acord en aquesta obtenció. Tenim diferents exemples. Diferents exemples que he pogut veure aquí avui, o ara, per exemple, penso en Alemanya, de Federació in France, diferents exemples en contactes europeus, més enllà dels contactes europeus. I penso que tots ells comparteixen aquest punt de vista. Has posat les comunitats de networks o xarxes estan sotmeses també a aquest primer estadi del nostre exemple, en el primer estadi del sòtem de les canonades. Pel que fa al camí que se segueix, tot pujant als estadis superiors, tindria un parell de suggeriments o estratègies aquí. La primera opció seria, hauríem d'encongir la petjada més enllà dels centres comercials en línia, online, centres comercials, i muntar una constel·lació d'alternatives que ocupin l'espai que ara estan ocupant d'altres. I han de ser alternatives reals, mai versions petites de les opcions gegants, sinó institucions d'una semblança absolutament diferent.
amb l'objectiu d'encongir allò que no és necessari i enxamplar els principis d'un bon fer democràtic. Algunes d'aquestes alternatives estan començant a emergir, pensant en comunitats autoregulades, que de vegades neixen de les pròpies comunitats, que moltes d'elles treballen en serveis essencials des de la col·laboració de diverses plataformes. I aquests experiments necessiten ser retrobats i experimentats a través de la inversió pública. Necessitem nous espais on puguin emergir noves alternatives, on la gent pugui articular col·lectivament les seves necessitats i siguin capaces de construir aquesta xarxa que ells realment necessiten. Allò que voldria remarcar per vostès aquí avui és que aquest procés de construir xarxes alternatives, diguem, diferents camins per assolir aquesta desprivatització, té un component tècnic, per suposat. S'ha d'escriure molt de codi, com tots vostès saben, però és un projecte que tenim, polític. Vaig a donar-vos ara una fotografia de Barcelona, aquí. I és un projecte polític que està basat en una tradició, la tradició socialista i anarquista de vetllar per un mateix sense necessitats externes, òrgans de poder des del poble, on col·lectivament es provisionen dels recursos que ells mateixos necessiten, tot participant directament de les decisions que els afecten. Així que per aquesta raó no vaig poder evitar mostrar-los aquesta fotografia de Barcelona durant la Guerra Civil. Tenim avantpassats, en altres paraules, i jo obtinc inspiració d'aquest fet. Internet és nou, però els principis que ens ajudaran a construir un nou internet no ho són. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ben, ha estat molt interessant, he après molt, tinc tantes preguntes que m'agradaria preguntar-li, però únicament per unir-ho amb el seu últim comentari, sóc curiós sobre com vostè se sent, com vostè pensa que podríem convèncer, com podria romandre còmode i gaudir del YouTube, com els atraiem en aquest nou moviment perquè se sentin còmodes i participin d'ell. Crec que la bona notícia és que s'està convertint en quelcom força fàcil. S'està convertint més fàcil darrerament per a la gent en general, pel que fa al fet de parlar de diferents tecnologies. Perquè hi ha un gran discurs al voltant d'aquest fet, arreu. Aquest discurs no existia fa 5 anys. Crec que intentar tenir converses amb la gent fa 5 anys no hauria estat possible de cap de les maneres. Avui és molt més fàcil engegar aquest tipus de converses. La gent és molt més conscient que hi ha estadis polítics i tot el que té a veure amb la tecnologia, sovint sofreix, pateixen les seves vides. Així que per aquesta raó penso que estem en un lloc millor. Referim-me al seu punt i nosaltres vam parlar d'això abans. Aquestes plataformes que tenen un enorme poder adquisitiu a la seva disposició, en principi tenen millors dissenyadors i millors mitjans, en un principi. Si vostè utilitza alguna cosa com Mastodon, és un projecte meravellós i no treballa exactament igual que Twitter. I és precisament per això, perquè en el meu llibre en parlo d'aquesta necessitat d'inversió pública. I penso que precisament la solució rau en aquí, precisament. Podem intentar polititzar les relacions de la gent, però al cap i a la fi el que realment hem de fer és proporcionar mecanismes per allò que ells necessiten realment. Li preguntaria tantes coses, però em penso que ja passen 15 minuts, potser hauríem d'obrir el torn de preguntes per l'audiència, si no, podria continuar preguntant tantes coses. Hi ha alguna pregunta? Avui hem parlat molt de la regulació i vostè no ho ha fet, així que la meva pregunta seria: hauria de ser una de les eines també
si no és batgerat, que hem quedat per xerrar d'aquest assumpte també. Podria vostè imaginar alguna mena de regulació que almenys permetés la construcció d'alguna mena de llei pública? No sé si més que expressen bé. Sí, ho està fent molt bé. Què podria parlar-ne de tot això? Estic content que ho hagi plantejat. És molt interessant. És un tema que es debat també als Estats Units. Hi ha una mena de moviment al respecte d'això també als Estats Units. De quina manera es pot afrontar la competència? Potser d'aquesta manera es podria, des de l'abast de petites empreses, assolir aquests objectius que abans esmentava, proveint de serveis social media, serveis de mitjans de xarxa social. I aquí, una altra vegada, tinc un recolzament crític. Crec que tot plegat és una gran idea. Una altra cosa és com ho podem dur a terme. I aquí, una altra vegada, aquest aspecte suposa encongir la petjada d'aquestes plataformes grans i ser capaços de divergir els seus usuaris, no basant-se només en alternatives comercials, sinó també contemplant d'altres alternatives. Em penso que el tema de la conversa de regulació és força convenient, si no estem parlant de propietat privada, si no estem parlant de capitalisme, aleshores la conversa és incompleta. Una cosa que jo estava pensant quan estava llegint el seu llibre, i també com a periodista, per molta gent el tema de la privatització és força clar, però potser no estem discutint prou bé qüestions sobre el poder. No tenim un gran moviment de privatització d'internet. Les polítiques, les institucions polítiques no estan parlant d'això. Potser pensant-ho com fer aquesta privatització de l'internet. Per exemple, la setmana passada va ser la selecció per al nou president del moviment de l'internet. Des dels Estats Units, un era dels Estats Units i l'altre de Rússia. Les seves missions sobre l'internet eren absolutament diferents. Una opció era desprivatització i l'altra una mica enfrontar-se a les opcions de Rússia i la Xina. Com podem nosaltres empènyer aquestes divergències en relació al poder? Qui són els que organitzen això? Com puc esdevenir involucrat? Crec que el tema de la privatització penso que la meva preocupació és donar-li a la gent un concepte a la gent que els permeti construir aliances entre diferents projectes i organitzacions que poden semblar-los molt separats. Per donar-los un exemple, la gent que està molt preocupada pel tema de rebre propaganda a les xarxes socials sovint no estan molt preocupats sobre l'accés i els temes que hem estat, sobre els que hem estat parlant abans. Però en el meu cap
tinc la impressió que ambdós estan força connectats. La privatització i la història de la privatització, fins i tot la social, és el tema de la connectivitat. Si pots conèixer això, irònicament, ofereix diferents polítiques. Així que aquesta és la meva inspiració, però vull dir, no n'estic de tot segur. Privatization, the history and the legacy of privatization is the connective tissue. And if you can recognize that analytically, it makes different political strategies and political coalitions possible. Penso que és un gran exemple, sí, la inspiració. I think that's a really good advice. Yeah, inspiring. No questions. Més preguntes? Thanks for Gràcies per la presentació. M'agradaria preguntar-li sobre la proposta de construir alternatives públiques sense benefici. De quina manera elles hauran de competir amb d'altres empreses que tenen altres objectius? És una tasca força difícil, el tema de la socialització i l'expropiació, el tema del Microsoft, i per comptes de construir alternatives opcions públiques. El tema de l'expropiació és el tema de l'expropiació. Aquí a Barcelona, per exemple, crec que vostè està assenyalant una cosa que hem de llegir molt acuradament, parlant del meu llibre, per exemple. Si hem de refer l'internet, hem de refer-ho tot, sempre. El que voldria ressaltar en la meva presentació és que hi ha un component tècnic en tota aquesta tasca. Els que tenen un espai tècnic, com decidim, hem de donar importància a la qüestió tècnica també per a una fita de connectivitat social. Penso que amb l'objecte de construir un internet millor necessitem un moviment social. Però com tota la gent que passa temps en moviments socials, hi ha una mancança de recursos. Mai no anem a parar a un objecte i anem a tenir les coses mig fetes. Sembla una bajanada, però amb el tema del clima, per exemple, penso que la manera com podem presentar l'internet és en manera d'un component tenint en compte d'altres components. No pots preocupar-te de l'internet, però resulta que l'internet es preocupa per tu. És una qüestió d'intensificar, d'energia, d'intensitat energètica. Pel que fa als centres de dades i els centres d'intel·ligència, hi ha un component de justícia aquí també, a l'internet. Tot del que podríem parlar té a veure amb internet i el fet és que internet està en les nostres vides. Per tant, en certa mesura, l'objecte d'aquest llibre és proporcionar algunes eines perquè es pugui pensar també a nivell d'altres tipus d'organitzacions, com el mateix tema de les expropiacions. Hi ha més preguntes? Algú vol fer alguna altra pregunta més? Jo podria estar tota la nit. No. Gràcies per estar aquí, amb aquest senyor i amb mi. Moltes gràcies per tot. Adéu-siau. Thank you.